Avui farem rap a llagostat, un plat tradicional de la cuina catalana, tot i que té certs aires de viejuno. També se'n diu llagosta de pobre, tot i que la semblança amb la llagosta serà més pel seu aspecte que no pas pel seu gust. Agafem una cua de rap, els dos filets, i els lliguem amb un cordill. Això ho poden fer també a la peixateria. Després necessitem pebre vermell dolç, una ceba, farigola i llorer, una mica d'oli, sal i pebre, i llavors jo ho acompanyo amb una tàrtara que faig a la meva manera. I la faig utilitzant maionesa, unes tàperes, una mica de mostassa i ceba tendra. Començo salant i pebrant els lloms de rap. Una gràcia que té aquesta recepta és que és molt senzilla, que es pot deixar feta, es pot menjar freda, com a entrant, com a segon plat, a l'estiu, quan fa calor, ve molt de gust. Ara que ja hi tinc sal i pebre, hi poso un palet d'oli i l'escampo bé, perquè així el pebre se m'enganxarà més bé. I ara ja començo a tirar-hi el pebre vermell, que l'aniré escampant. Començo a tallar la ceba ben fineta per fer un llit de ceba. A la safata del forn que hi posaré el rap, hi he tirat un raig d'oli i he posat la ceba tallada molt fineta per sobre i ara ja hi poso els dos lloms de rap, que ja estan ben vermells. Hi col·loco també les herbes i hi tiro un raig d'oli també per sobre. I ara ja he deixat que el forn s'anés escalfant a 160 graus, més o menys, i ho tindré un quart d'hora, 20 minuts. Tampoc s'ha de fer molt, el rap. L'hem tingut al forn uns 20 minuts, a 160 graus, i ara ja els trauré de la safata, els deixaré refredar, primer fora de la nevera i després a la nevera, tota la nit. I això demà ho tallaré i quedarà la mar de bo. Aquest llitet de ceba, com que jo no me'l menjaré amb el rap, l'aprofitaré per fer-hi un altre peix, un llucet, al forn, coses del confinament. Anem a preparar la salsa tàrtara i començaré picant la ceba tendra i les tàperes juntes. De tàperes jo n'hi posaré un parell de culleradetes. Això, com sempre, al gust de cadascú. A mi m'agraden força. I això ho trituro. Un cop triturades les tàperes amb la ceba, les ajunto a la maionesa. Aquí n'hi ha uns 200-250 mil·lilitres, més o menys, que és, si fa o no fa, mig pot d'aquests grossos de maionesa feta de supermercat. Ho remeno una miqueta i només em queda afegir-hi la mostassa. Jo n'hi posaré una cullerada, però això també a gust, una culleradeta de... Però això va a gust de cadascú. Mentre no sigui l'hora de menjar-la, la posarem a la nevera i li posaré paper film, però el posaré així tocant la salsa. I així se'ns conserva perfectament, sense fer cap tel. El rap l'he tingut tota la nit a la nevera, està ben fred, i abans de posar-lo el vaig col·locar sobre unes reixetes perquè si deixava anar aigua no es quedés humit ell. I ara el que vaig a fer és ja a tallar el cordill. Un cop tret el cordill, ja podem començar a tallar-ho. I ho anem col·locant sobre el plat que vulguem servir.
El rap ja està llest per menjar i ara simplement farem una llagrimeta amb la salsa i bon profit!